acte de reconeixement als serveis prestats al Departament d'Educació. Gràcies també per ser-hi Carlota Valls, directora dels Serveis Territorials, Mariona Reixac, inspectora, cap de serveis educatius, Josep Maria, treballadors del departament, docents, personal de pas i acompanyants. En aquest acte volem agrair la feina feta a tots aquells docents i personal del pas que han dedicat la seva etapa laboral a formar els infants i els joves de les nostres comarques. Una jornada que per segona vegada, com hem dit, la celebrem a l'Alt Pirineu i Aran. I aprofitem per agrair a l'Institut Hug Roger III per la seva acollida aquí per fer l'acte. I, en primer lloc, convidem perquè ens pugui adreçar unes paraules la senyora Carlota Valls, directora dels Serveis Territorials del Departament d'Educació a l'Alt Pirineu i Aran. És un honor per mi poder estar aquí amb vosaltres, a persones i professionals com vosaltres que heu estat, heu dedicat molts anys de la vostra carrera professional, alguns tota la carrera professional al Departament d'Educació. En nom de la consellera, de tota la conselleria i de tot el Departament d'Educació, moltíssimes gràcies. Segurament el departament no sempre ha estat a l'alçada, segurament en molts moments us heu sentit sols. Per tant, des d'aquí també disculpeu els errors que es puguin haver comès des de l'administració, agrair-vos tot l'esforç que heu posat vosaltres per compensar aquestes mancances, que aquí al Pirineu els hem patit més. És un dels objectius que tenim ara amb el desplegament territorial, estar més a prop dels docents i del personal d'administració i serveis des del territori per poder fer aquest acompanyament que vosaltres potser vau patir no tenir-lo tant, però ho vau compensar amb la vostra vocació, amb el vostre esforç, amb el treball en equip i heu tirat endavant tota una generació que us recordarà sempre, seguríssim, amb molt afecte, amb molt agraïment, encara que alguns alumnes ja sabeu que això triguen anys en adonar-se, perquè els que heu tingut sobretot adolescents, les etapes aquestes més difícils de la secundària són a priori bastant desagraïts, però quan passa el temps recorden amb molt afecte i molt carinyo tots aquells docents i personal dels instituts i dels centres i de les escoles d'adults que estaven al seu costat. En nom del departament res més, agrair-vos tot l'esforç i dedicació, desitjar-vos ara una nova etapa que molts ja fa algun temps que esteu gaudint, una etapa que us deu més que merescut gaudir. Alguns podreu gaudir d'una jubilació més contemplativa, és el vostre dret, altres voldreu seguir compromesos amb l'educació o amb altres valors que us defineixin i que us enriqueixin. El Departament d'Educació sempre estarà obert i amb les portes obertes perquè sempre en formareu part. La vostra saviesa, la vostra experiència és molt valuosa per nosaltres. Ens encantaria poder seguir comptant amb les vostres opinions, suport, etc. Molts mestres, professors, jubilats continuen donant formació, participant en grups d'assessoria, fent de voluntaris en centres. Hi ha moltes maneres de continuar. El que li hagi quedat ganes, alguns no voldreu veure un nen durant anys. Us heu guanyat el dret a gaudir d'aquesta etapa com us vingui de gust. Altres tindreu responsabilitats, molts de vosaltres també us podeu trobar en situació d'estar de cuidadors. És una etapa en la que ens toca potser a vegades cuidar els pares o els nets. Vull dir que és una etapa que també té molts reptes i la vida és una línia, no són talls, i la vida continua. Bé, el que farem avui és un acte simbòlic de reconeixement a la vostra tasca, a la que us agraïm que heu vingut a participar. Després d'aquesta fotografia que hem fet, que se us lliurarà abans de que marxeu, perquè tingueu com a record del dia d'avui, doncs passarem a escoltar una conferència molt interessant, que ara us presento quina persona ens ho donarà. A continuació de la conferència tindrem una audició del... És que jo soc miop i per llegir de prop em trec les ulleres. L'audició a càrrec del Consorci de l'Escola Itinerant de Música i Dansa del Pallars i després dinarem a peu dret
una mica per passar una estona informal i de conversa entre nosaltres, a la que s'hi afegiran. Tenim aquí avui també el plenari de directors i directores que estan en aquest moment en actiu del Pirineu i doncs els hem convidat a gaudir amb nosaltres d'aquest moment per compartir amb ells. També els hi fa molta il·lusió poder estar-hi, amb molts de vosaltres han treballat i hem pensat que era bonic ajuntar-nos tots. Doncs passo a presentar el nostre conferenciant d'avui, en Martí Boneta i Carrera. És doctor en Història, mestre jubilat, ha combinat la seva tasca docent amb la recerca al voltant de la història hidroelèctrica de la Vall Fosca i el moviment de renovació pedagògica del primer terç del segle XX a Barcelona. Ha impartit docència a la nostra recordada EGB, a educació primària, formador del Servei d'Ensenyament del Català, assessor de llengua, interculturalitat i cohesió social, tècnic docent del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya, director del Centre de Recursos Educatius del Districte de les Corts a Barcelona, ha publicat diversos articles i llibres al voltant de diferents temes de recerca. Per tant, tenim aquí una persona amb una gran trajectòria en el món de l'educació, en el món de la recerca, en el món de la literatura i agraïm molt especialment que estigui avui amb nosaltres. Gràcies. Gràcies. Molt bé. Directora, inspectora, amics i amigues, realment, primer agrair que des del Servei Territorial m'hàgiu convidat a fer aquesta xerrada amb tots vosaltres. I també amics i amigues, perquè aquí sentats, sobretot amigues i companyes de fa molts anys, i m'ha fet il·lusió de tornar-nos a poder trobar. Jo també estic amb la vostra, fa un any i mig que em vaig jubilar, i res, només desitjar-vos això, disfrutar i gaudir, cada un com vulgui, aquesta nova etapa de la nostra vida, que ja com a mínim no tenim horaris, i això de vegades ho valores. Tal com ha dit la directora, jo he combinat, soc historiador i mestre, la meva activitat professional sempre ha estat a l'educació, però sí que he combinat la recerca històrica amb el temps que podia. Ara sí que em puc dedicar més, perquè ara sí que ja he deixat l'educació 100% i em puc dedicar a lo que és la recerca històrica. I comencem amb la conferència, l'hem posat amb aquest nom, el treball quotidià constant i silenciós de 3 mestres al Pirineu, Artur Martorell, Angelina Gomà i Maria Dolors Gavàs. Són 2 recerques. Ara, perfecte. Són 2 recerques diferents, ara us explicaré. La primera recerca sobre l'Artur Martorell està finalitzada, no es finalitza mai una recerca, sempre pots trobar nous documents, però sí que està pràcticament finalitzada. I l'altra us explicaré la nova recerca que gràcies al finançament de l'Ajuntament de la Torre de Cabdella hem començat aquest any. I també es ve una idea aquesta que ens va donar el Josep Maria Mora l'any passat, que sempre té moltes idees, i li hem copiat. I ara us explicaré com ho farem. Per qui no ho conegueu, la recerca està a la Vall Fosca. Si no la coneixeu, doncs aquesta petita vall entremig de l'Alta Ribagorça i del Pallars Sobirà. I la primera recerca arribo d'una manera casual. Fer una recerca de vegades és que algú, tu vols fer-la, que serà el segon cas, i aquesta m'arriba de manera casual. M'arriba perquè fa uns 15 anys la directora del Museu Hidroelèctric de Cabdella, l'Eva Perissé, m'envia una documentació i unes fotografies. Em diu, mira, això està relacionat amb educació, no sabem ben bé què és, a veure si pots investigar què passa amb tot això. Vaig veure les fotos, una com aquesta que teníem aquí, i el text eren unes memòries d'un mestre que es deia Artur Martorell, que l'any 1917 i 1918, amb 25 nens del Raval, havia estat a la Vall Fosca durant el mes d'agost. La primera pregunta que em vaig fer és què hi feien aquests nens a la Vall Fosca? Quan en aquell moment la distància, després a més el text ho posava, pujar del Raval a la Vall Fosca eren quasi 12 hores de viatge. Què hi feien? Com van arribar? Quin era el motiu de poder estar aquests nens aquí? Eren nens, era una colònia només masculina, aquí. I l'altra, llegint els textos,
cada vegada m'interessaven més. Era l'encàrrec que li feia l'Ajuntament de Barcelona, que havia de fer una descripció, un resum de les colònies, però era un resum que el de l'any 17 eren unes 10 pàgines, però que els de l'any 18 eren 40 pàgines. Però a part d'explicar el dia a dia que feien amb els nens, excursions, els dinars, etc., explica el seu projecte educatiu amb aquestes colònies. I aquí va vindre la segona resposta. Qui és aquest Artur Martorell, que n'havia sentit parlar per la Fundació, però que era un projecte realment interessant. Per tant, vam començar la recerca, a veure si poguéssim respondre a aquestes preguntes. Com qualsevol recerca, doncs primer comences amb la literatura històrica que hi hagi per anar llegint, que s'ha publicat, i segon, anar als arxius. El primer que hem de tindre en compte amb aquesta recerca és saber com vivien els nens i nenes, els infants, a una ciutat industrial a finals del segle XIX, principis del segle XX, com la ciutat de Barcelona. I en farem en 3 òptiques molt ràpidament, laboral, sanitari i educació. A nivell laboral, començaven a treballar molt jovenets i jovenetes, 8, 9, 10, i estem parlant de les classes populars, que eren el 80%, no estem parlant de la classe burgesa. I per tant començaven a treballar. Aquí tenim una foto, la primera real, del 1911 de la maquinista, un nen treballant, l'altre és aquest quadre del Joan Planella de finals del segle XIX, on parla d'aquesta nena. On està aquesta nena amb un teler. Aquests nens i nenes havien de treballar per necessitat, perquè els sous de les famílies no els hi arribava, eren famílies molt nombroses i, per tant, ben aviat els ficaven a treballar. Fins i tot hi havia fàbriques o hi havia feines, i fins i tot aquí al món rural, que ja hi havia feines pels infants. I aquí al món rural també això passava. El segon, l'aspecte sanitari. La situació de salut era molt precària degut a les malalties que es van esdevenir endèmiques, ja que no hi havia cap condició sanitària i la situació mèdica era també molt deficitària. A part, doncs, de diferents etapes com febre tifoidea o la grip del 1918, que a diferència del Covid, a la grip del 18 també va afectar la població jove. Hi ha molts morts d'infants i població jove, cosa que el Covid només va ser. I una altra malaltia molt greu que era contínua, sobretot en una ciutat industrial pel tema de la contaminació, era la tuberculosi. Això és un cartell que l'Ajuntament de Barcelona li encarrega al Ramon Casas, que era un dels grans pintors i cartellistes d'aquell moment, per fer difusió del tema. És a dir, com si avui la Generalitat li encarregués a qualsevol pintor de renom que fes cartells per problemes com tenim ara de salut mental o altres. La situació era tan greu, i només una dada, el 1917 a la ciutat de Barcelona moren més de 5.000 infants menors de 14 anys. 100 anys després se'n va morir 30. Per tant, la situació ha canviat bastant bé. I el tercer lloc era l'escola, malgrat les lleis que hi havia, la llei Moyano, que obligava fins als 9 anys al principi i després fins als 12 anys a anar a l'escola, però la situació era lamentable. No hi havia prou escoles, no hi havia edificis escolars, la gran majoria d'escoles, tant al món rural com ciutat, eren locals o de famílies o d'antics hospitals o del que sigui. A part, hi havia només la meitat hi anaven. De les classes populars, ja ho hem dit, si començaven a treballar no hi podien anar. I els que hi anaven hi havia un grau d'absentisme elevadíssim, i això tant al món rural com a l'urbà. A l'urbà hi ha molta llegenda, però al rural jo he fet una recerca de l'escola de Mont-ros, que el mestre l'any 1920 apuntava qui no hi anava, i pràcticament el 50% eren absentistes de molts dies i, per tant, no aprenien gran cosa. Els que aprenien a llegir i escriure, alguna 4 operacions i catecisme. La realitat és que ens trobem a la ciutat de Barcelona a principis del segle XX que la meitat de la població és analfabeta total, que no sap ni llegir. Davant aquest panorama tan desolador a nivell sanitari i escolar, l'Ajuntament de Barcelona comença a prendre iniciatives, perquè teníem molta part de la població infantil que se'ns moria, els que quedaven molts tocats per malalties i, per tant, el futur era molt negre i fins i tot amb el gran nivell d'analfabetisme. Comencen per la salut.
perquè a més l'Ajuntament no tenia moltes competències, no tenia cap competència en educació, malgrat que sí que va fer moltes coses, però no tenia. Però comença amb la salut. I què comença a fer? Una experiència que ja s'havia fet a Suïssa, que aquí a Espanya l'Institut Libre d'Ensenyança de Madrid també ja ho havia començat a fer, que a Barcelona també hi ha hagut algunes experiències privades, era fer colònies escolars, colònies d'estiu. És a dir, agafant nens i nenes, treure'ls de la ciutat i portar-los a llocs de muntanya, de mar, de l'interior, un mes, ben alimentats, i per tant, doncs, aquí canviava el seu estat de salut. I per moltes malalties, estar forts, pesar el pes que hauria de pesar, doncs feia que també prevenia, tenia defenses per a altres malalties. I comença l'any 1906. L'any 1906 l'Ajuntament aprova fer les primeres colònies. Envia 120 infants, nens i nenes separats. Això ho pagava tot l'Ajuntament, estaven un mes, viatge i estada, amb 2 mestres d'escoles municipals que els hi acompanyaven. Tot això ho pagava l'Ajuntament. Això va anar creixent fins a, com veieu, als anys 30 ja hi havia més de 3.000 alumnes. Què passa l'any 1917? L'any 1917, veient l'Ajuntament de Barcelona que això cada vegada hi havia més demanda i més necessitat i que no tenia prou diners, demana a empreses i a persones particulars de la ciutat si volen col·laborar amb aquestes colònies. La resposta va ser d'una empresa que es deia Energia Elèctrica de Catalunya, que havia construït la central de Cabdella i que també estava fent encara obres a la Vall Fosca. El director era una empresa francesa, era francès, va respondre i va dir: jo no us donaré diners, però jo sí que em faré càrrec del viatge i de l'estada, construiré un edifici de fusta a la central de Cabdella per a aquests 25 nens i els seus acompanyants. I per tant, em faig càrrec d'aquesta. Per tant, la primera pregunta que hi feien els nens l'any 17 i 18 a la Vall Fosca era aquesta. I a part vam descobrir que no va ser solament el 17 i el 17 i 18 hi va estar l'Artur Martorell, però van continuar el 19 i també sabem que el 23, i tenim molt poca documentació i caldria fer la recerca, poder mirar-ho més. I realment l'impacte va ser gran. Per exemple, l'Artur Martorell a les memòries diu d'un nen: en Miquel Vives, un bon noi, quiet, un fruit de la ciutat, va venir groc com la cera. Fou el que augmentà més de tots, 3,5 quilos. Imagineu-vos vosaltres, en un mes, augmentar 3,5 quilos. Bueno, sí, quan llegim els menús que feien ho veus. L'altra acció que fa l'Ajuntament de Barcelona, veient que això és molt car, que no podrà arribar, fa semicolònies. És a dir, els nanos els convoquen als mesos de juliol i a l'agost a la platja de la Barceloneta, allí van a esmorzar, fan exercicis, fan biblioteca, fan una mica de deures, el dinen, fan la migdiada, que això era molt sanitari, però sempre feien la sesta, la migdiada era sagrada, i després a la tarda el berenar tornava. I així també van començar. I també als anys 30, si més de 3.000 anaven de colònies, 6.000 passaven per la Barceloneta. Era un nombre gran. I després, una altra cosa que van fer són les escoles a l'aire lliure. També venia d'Europa, això. La primera foto és l'Escola del Bosc i la mestra és, la coneixeu tothom, Rosa Sensat. La segona és l'Escola del Mar, a dins de la platja de la Barceloneta, que el director va ser Pere Vergés. Aquí les activitats tan acadèmiques com totes es feien sempre a l'aire lliure. Si no plovia ho feia molt fred. Com veieu, per exemple, Rosa Sensat fent experiments a ple bosc. I per tant, doncs era una mica per treure'ls això, tant anar a les colònies com les escoles a l'aire lliure, ho decidien un equip mèdic. Els pares i les mares portaven els nanos o des de les escoles deien quins estaven més malament, feien una revisió mèdica, els pesaven, etc. I quan tornaven feien això. I aquí el mateix, van començar anant a aquestes escoles. L'Escola del Bosc comença el 1914 i l'altra el 1922 i duraran fins la Guerra Civil. I finalment l'altra acció que fa són colònies permanents. Aquells nens i nenes que estaven més malament els envien fora de la ciutat de Barcelona durant 2 anys, però estaven tot temps, fins i tot Nadal i estiu. Vull dir que no tornaven a casa fins a que un metge els revisés i diguessin ja pots tornar o als 2 anys havien de tornar.
va haver 3 de nens, que eren de 100 places, al Tibidabo, la Rabassada i Santa Maria de Martorelles, i la de nenes a Berga de 300 nenes. De fet, aquí va haver Tírvia, Sort i la Pobla de Segur, perquè l'Ajuntament de Barcelona va fer una convocatòria qui decidia terrenys per fer aquesta colònia, i es van presentar com a 15 o 16 municipis de Catalunya, finalment va guanyar Berga, però aquests també es van presentar, i per tant aquí estava. Aquí és la primera part, veiem. L'altra, doncs, és, com he dit, llegint les memòries de l'Artur Martorell, veus que aquí hi ha un mètode pedagògic molt important. Cal dir que Artur Martorell, l'any 1917, i això cal posar-ho sobre la taula, tenia només 23 anys. 23 anys, i si voleu llegir les seves memòries, us sorprendrà que una persona de 23 anys tingués aquell nivell cultural i pedagògic tan alt. Després ho veurem per què una mica aquest nivell tan alt cultural. I una mica fent el resum molt ràpidament de la seva pràctica educativa, diferents punts que ell treballa amb aquestes colònies. De fet, val a dir que fins al 1917 l'Ajuntament no imposava res amb aquests mestres. L'important era fer salut. Bons dinars, excursions, passejos, la cesta, banys d'aigua, banys de sol, etc. Però a partir de 1916, que es crea la Comissió de Cultura, sí que demana que aquí també s'hi porta que s'hi facin pràctiques pedagògiques. I segons l'Alexander Galí, la primera colònia de Catalunya que es fan ja pràctiques pedagògiques serioses i amb un bon plantejament van ser les de Cabdella, l'any 1917, per part del mestre Martorell. Per tant, aquestes colònies encara tenen molt més valor perquè són les que inicien i després ja s'estenen a totes les altres, com hem vist abans, realment hi havia moltíssimes colònies al mateix moment. Una primera pràctica educativa o projecte educatiu, el mestre cedeix el protagonisme a l'alumne i sobretot s'educa per la curiositat. La curiositat és la mare per l'aprenentatge. Un alumne que no tingui curiositat mai aprendrà. Per tant, l'hem de fomentar. I ell diu, i ho aniré llegint textos de les seves memòries, jo he fet expressament, els he volgut familiaritzar amb tot aquest moviment perquè naixés espontània la necessitat d'una explicació i efectivament així ens ha sigut. Hem començat a preguntar i la conversa s'ha allargat. Feien moltes converses, el mètode socràtic. Això també la Rosa Sensat, si heu llegit, doncs la conversa a l'arribar a l'escola. Aquí també, a partir de preguntes, etc., per a veure què passava. La segona és treballar a partir de l'entorn. Jo llegint aquestes memòries em sorprèn com l'Artur Martorell, quan puja a la Vallfosca, sabia tantes coses de la Vallfosca. En aquell moment que no hi havia internet. Jo no sé si va ser, no sé, com ho era, però sí que és veritat, i ara ho veureu com va. Doncs què els presenta? Les dues grans activitats econòmiques de la vall, quines són? L'agricultura. Diu, aquí només es produeix altra cosa que patates, blat i pasturatges. I aquí fa tot un text que parlen amb els nanos sobre això. També quan veus les descripcions del paisatge, com ha canviat radicalment el que ell descriu a lo que és ara, passat molts anys. O l'altre diu, aprofitar l'ulla blanca en aquests moments tan difícils de proveir l'ulla negra a les nostres ciutats. Aquí està parlant de la central hidroelèctrica, que abans l'electricitat es feia amb carbó i ara es passa a fer amb aigua. I sabeu que la Cabdella és el gran bressol de la indústria hidroelèctrica de Catalunya. És la primera central que arriba a 200 quilòmetres a portar electricitat a la ciutat de Barcelona. Segon, m'he descuidat la imatge. L'altra, la biblioteca. La biblioteca per Artur Martorell és fonamental. Porta 60 llibres. Imagineu-vos vosaltres carregar 60 llibres des de Barcelona, anant amb tren, autobús, no sé quines combinacions feien rares, portava. Ell demana a l'Ajuntament de Barcelona que cada colònia hauria de tindre una biblioteca, no li van contestar, això de silenci administratiu, però ell diu no, la lectura és bàsica i ens dona s'espavila. En biblioteques particulars, d'escoles, porta 60 llibres. L'important, aquí us hem posat una tria, n'hi ha uns quants més. El primer és la tria que fa. Són llibres de literatura castellana, catalana, francesa, russa, anglesa. Segon, llibres que són tant dels del segle XVII, segle XVI, més antics, fins a llibres de l'actualitat.
poesia, narrativa, etc. Per tant, I com ho treballa la lectura amb els alumnes? Diu, els llibres, uns que els nois mateixos els poden llegir, uns altres que cal que els siguin llegits, donant a cada paraula tot el seu valor perquè el noi no perdi res del que li diu l'autor. El que avui diríem fer modelatge. Llegir en veu alta, defensa la lectura en veu alta per part del mestre. I actualment hi ha autors que han treballat, com la Guadalupe Jover, o el Daniel Penac, o el Daniel Casany, que diu que fins i tot a l'institut se'ls hauria de llegir en veu alta, perquè és el model del mestre, que això és tan i tan important. I l'altre diu, el llibre ha de ser oportú, ha de ser joiós si estem joiosos, s'ha d'entristir si una pena ens aclapara, o bé ens ha de serenar si alguna turbulència ens havia enterbolit l'ànima. Aquí taca educació emocional, sense dir-ho. Això ho diu l'any 1917, aquest senyor. L'altre, la immersió francesa. L'empresa és francesa, l'únic requisit que posa l'empresa és que els nens i nenes eren triats de les escoles públiques de la ciutat de Barcelona. L'únic que posa l'empresa que 3 o 4 han de ser de les escoles franceses i un mestre seran els 2 de les escoles públiques i un de l'escola francesa. I era un senyor francès que només parlava francès. I aquí podem dir que fan, sense voler, immersió francesa. I diu, i de fet aquestes classes de gimnàstica sueca, que també era molt de moda en aquell moment, l'Artur Martorell no està gaire d'acord amb aquesta gimnàstica, però és igual, perquè a ells s'agrada més els jocs, l'esport, les excursions, etc. Això diu que l'agrada més, després ho direm, el tema individualista. Però ho feia el professor francès. Clar, i tot ho deia en francès. I diu, és graciós de veure la cara d'esverats que posen els nois de les escoles nacionals quan senten a Monsieur Llube comanant francès. Sort que nosaltres l'ajudem. D'aquí pocs dies hi estaran habituats i l'entendran perfectament. No solament això, sinó que també diu que al final hi ha nanos de les escoles nacionals que comencen a parlar francès. Petites frases i vocabulari. En un mes i mirar el que anaven fent. L'altre important, la música. Per l'Artur Martorell la música és cabdal. Ell no té cultura musical, no té estudis musicals, però sempre la música el va acompanyar i creu, doncs, la música. Ell diu, ensenyem, que consti que de cançons n'hem après una vintena, no amb la finalitat de festa, sinó pel goig dels nois, ja que té un gran valor educatiu, com la música. 60 llibres, 20 cançons dels infants. Cançons també la mateixa la tria. Hi ha cançons en català, cançons en castellà, cançons en francès, cançons antigues, cançons contemporànies, és a dir, és una varietat, també ell posa el llistat de cançons que treballa amb els nanos i també l'utilitza en moments de baixón, moments on els nanos penseu que deixen la família, malgrat que aquí menjaven molt bé el que sigui, però la família és la família i la cançó, tant la literatura com la música, li serveix per fer aquest canvi. Ploreu el que vulgueu, però després ho hem de reconduir. I ho recondueix molt a través de la literatura, aquells llibres que ell llegeix en veu alta, que sap que els anirà bé, i també la música. I, evidentment, el moviment, el cos. Eren unes escoles sanitàries i, per tant, excursions diàries més curtes, excursions de tot el dia que pujaven a Tangento, jocs d'aquell moment novedosos com el futbol, el rugby, jocs tradicionals, etc. I què diu de l'educació física? Ell li diu gimnàstica. Jo crec que la gimnàstica ha de tenir molt d'individualitat, ha de ser molt ben cuidada, molt ben feta i que potser val més llançar els xicots a les carreres, a la lluita, a l'excursió i a les sessions on posen en joc tots els llurs muscles fins a un punt on poden arribar. És a dir, la individualitat. Per això es queixava tant de l'altre, perquè l'altre tots s'havien de fer igual. No, cada un ha d'arribar on pot arribar. I fins i tot quan fa descripcions d'excursions, i nanos no acabaven d'arribar perquè no podien. Bueno, doncs que deus aquí els deixaven sols, que això ara no es podria... Bueno, feia coses que ara no es podrien fer, però ell ho feia i s'acabó. I l'últim punt és l'estètica de la bellesa. L'Artur Martorell i aquesta escola, la bellesa era al màxim, la bellesa física, de l'aspecte físic dels nens i dels mestres. Molts mestres surten aquí anant d'excursió en pajarita, sempre anaven vestits, i la bellesa de les relacions entre ells, i la bellesa de la paraula adequada en tot moment. Per això, diu, la poesia em serveix tant
perquè segons els conflictes venen quan dic segons quina paraula. Doncs la poesia, la literatura... Per tant, la bellesa arribada al màxim, la bellesa de les aules, la bellesa dels edificis, etc. Ell valora moltíssim i ha escrit sobre l'edifici que els construeix energia elèctrica, ben ventilats, era nou, de fusta, però ell ho valora que l'edifici també és educatiu. I amb això, quan ell, sent director d'escola, ho portava. I acaba dient això. Jo voldria que aquests nois, en tornar a Barcelona, portessin dintre seu tota la bellesa d'aquests indrets, que estiguessin posseïts per la natura. Nanos que vivien al Raval, sabeu com és el Raval de Barcelona, quin canvi. I contestant la segona pregunta, molt ràpidament, com és que un mestre de 23 anys fa tot això? Artur Martorell és fill de Barcelona, va ser alumne d'una escola de mestres que va durar molt pocs anys i molt innovadora que es deia Joan Bardina. Era una escola privada, però la Diputació finançava beques per a alumnes que eren de classes socials més baixes. Era una escola totalment diferent de l'escola normal d'aquella època, on sí que es parlava de didàctica, de les nous corrents d'escola nova europees, etc. Va ser també mestre d'una escola molt innovadora, també social i privada, a les escoles del districte 6è. Va estar amb l'Alexander Galí a l'escola Vallparaís a Terrassa i va participar en formació des de 1914, que hi ha la primera escola d'estiu que organitza la Mancomunitat. Ell ja hi participa. Ell és també el curs que Maria Montessori, la doctora Montessori, fa a Barcelona l'any 1917, que ve durant 3 mesos pagada per l'Ajuntament. Ella també participa en aquests cursos de Montessori. Com veieu, el seu projecte, el seu projecte educatiu i pedagògic, és una barreja de Clolí, Montessori, va barrejant, no n'agafa. Evidentment, aquí tenia només 23 i 24 anys. Després això ja ell, a les altres colònies que dirigirà als anys 20 a Calafell i a Tossa de Mar als anys 30, als anys 20 director de l'Escola Patronat Domènec de Barcelona, tot això pels escrits que ell tenia, perquè ell va escriure molt, això ja ho porta a l'extrem. Aquí ja sabeu que l'escola nova era una escola de laboratori, d'investigar i provar, a veure què ens funciona. I veia que tot això els funcionava i tot això després ho aplicava a la seva escola. Aquesta recerca, no he anat passant diapositives, ja, com he dit, la tenim acabada i la tenim publicada de diferents formats. Tenim el llibre Els llums de la Vall Fosca, que són les memòries de l'Artur Martorell, que es podeu llegir totes, amb una introducció del context, perquè si no llegim el context no podem entendre res. També vaig poder fer el llibre de les escoles de Berga, de la colònia de Berga, amb moltes fotografies, i també hi ha una part on també aquí ja parlem de les altres colònies que ja van a l'Artur Martorell, que ja és. Després a la Vall Fosca tenim la ruta Martorell, que algú d'aquí l'heu fet amb mi, que el que fem és, hem posat, ho vaig demanar a l'Ajuntament, ho van posar diferents llocs que van estar en memòria de l'Artur Martorell i d'aquests nens i d'aquest gran moviment de renovació pedagògica que va tenir lloc a la vall. Doncs petits cartells indiquen on van estar. I amb alguns el que fem és una ruta, anem llegint aquests textos que jo he llegit, però molts més textos, i anem fent passejant i llegint el Martorell. Vull dir, us convido, si algun dia la voleu fer, encantats. Després hi ha un documental que es diu L'Hora dels Infants, que és per TV3, està coproduït per TV3, també parla de Capdella, però també parla de tot aquest gran moviment d'abans de la República. L'altre també estàvem amb aquest tema, com arribem a la universitat, tocant diferents portes. La UOC ens va encarregar a mi i a un altre company fer un mòdul sobre aquest període que li van posar mirar el passat per canviar el futur a l'escola, del passat a l'escola nova a l'actualitat, amb 10 principis fonamentals, no solament del Martorell, sinó en general de tot aquest gran moviment. Són unes 90 pàgines que els alumnes de quart de magisteri és una assignatura obligatòria que han de fer. Per tant, és important que els mestres, quan surtin de la facultat, coneguin tot el que va passar. I finalment, el que estem preparant aquest any a la Vall Fosca, que fem una exposició que es dirà Anem de colònies, que són els 100 anys de colònies d'estiu a la Vall Fosca. De les 4 models, evidentment, parlarem del Martorell. Per tant, això entre llibres, passejades, documentals i exposicions, més o menys ja ho hem anant a conèixer, i encara el camí és llarg.
La segona recerca, que és la que estic ara, i no sé a quina hora passem. Més represa, bueno, anem bé, no? Sí? Vale. La segona recerca només us parlaré perquè fa 3 mesos que l'hem començat i, per tant, tenim poca cosa. Aquesta recerca ve per necessitat. Ve per necessitat perquè quan jo vaig fer la recerca d'aquests mestres de principis de segle, tenim molts escrits, Rosa Sensat, Artur Martorell, Alexandre Galí, Pau Vila, Pere Vergés, etc. Però m'hauria agradat molt sentir la veu del mestre que està davant sempre. I aquí no tenim. I no hi podem parlar, perquè evidentment estan tots morts. Sí que hem pogut, amb el documental, agafar alumnes que van anar a l'Escola del Mar, que ja morts, els vam agafar per xiripa, però alumnes de 95-96 anys o a les colònies de Berga, però han estat molt poc. Això és aquesta recerca que s'han fet 20 anys anterior de testimonis, n'hem tingut moltíssim. Per tant, aquí hi ha una cosa. L'altra, per reivindicar l'escola rural. Jo soc de la Vall Fosca. La Vall Fosca, fins a meitat del 1960, del segle passat, teníem 11 escoles rurals. L'any 76 es tanca l'última. En 10 anys, l'Estat pren la decisió de tancar totes les escoles rurals de la Vall Fosca i portar-nos, jo vaig viure aquell moment, a la responsabilitat de l'educació a escoles religioses de Pobla i de Tremp. Això va ser una decisió política que ningú va poder fer res. Jo quan sento ara que hi ha joves que diuen a mi no em faria res viure en un règim totalitari perquè si em garantissin els meus drets, algú li hauria de dir a aquest jove és que en un règim totalitari els teus drets no te'ls garantirà ningú i a més no podràs protestar. Per tant, no sé d'on treuen la informació. Però això va passar. I per tant, doncs reivindicar. Per sort, a finals del segle passat, torna a obrir l'escola pública, l'agrupament de l'Escola de la Plana, que és una escola d'èxit, ara no hi entraré, a nivell social, pedagògic i demogràfic. No s'ha fet un estudi demogràfic, però jo crec que l'impacte de l'Escola de la Plana ha estat enorme demogràficament, a part que ha estat una escola de molta qualitat. Llavors, el que volíem fer amb aquest projecte és recuperar la veu dels mestres. Aquells mestres que als anys 40, suposo que ja no en trobarem cap, però dels 50 i 60 i primers dels 70 van estar a la Vall Fosca i saber què van fer a la Vall Fosca. I hem començat amb 2 mestres. La Maria Dolors Gavàs, que va estar només en una escola l'any 63-64, l'escola de Brenull, i l'Angelina Gomà, que va estar entre finals dels 60 i principis dels 70 a 3 escoles de la Vall, Capdella, Oveix i Aguiró. Va ser mestra meva a Aguiró i, per tant, també tinc molt bon record. I el que en lloc de demanar-los que ho escrigués, sinó gravem-los. I el projecte amb l'Ajuntament ens ha pagat amb un company, el Miquel Juste, que és el que grava. Jo ho tenia molt clar, que el que havia de gravar havia de ser un professional. No ho podem fer de qualsevol manera. Gravo amb el mòbil, no. S'ha de gravar professionalment. Per fer el muntatge de cada una d'aquestes gravacions estàvem 1 hora. Les mestres estaven, ostres, 1 hora per muntar-ho tot. Bé, és a casa seva i ho han fet. Molt bé, doncs hem començat aquestes gravacions. Les 2 gravacions ja les hem fet. Aquest any el projecte només són 2 gravacions. I la gravació és una conversa, és un guió que els hi posem de preguntes, els hi presentem, però els diem no cal que us memoritzeu les respostes, sinó que sapigueu del què preguntarem i anirem fent conversa. I fins i tot, si a meitat de la conversa us recordeu coses d'abans, doncs els torne a dir. Això es grava tot, això no es farà públic i, per tant, vosaltres tranquil·les. I realment ho van fer molt bé. I una mica van fer tots com aquestes 6 parts. Això ho vam treure de la Universitat Jaume I de Castelló, que els seus alumnes fan entrevistes amb mestres de la República i posterior, i vaig anar a un congrés a Tarragona, em va agradar molt i li vaig demanar al professor i molt amablement m'ho va passar. Bé, una mica... Aquí el que pretenem, la primera és una mica qui és, d'on ve, com van ser els seus estudis de primària, infantil. L'altra, formació, per què va fer magisteri, com era la normal que hi ha. S'ha de recuperar el nom, o ensenyar el nom de la normal. A mi m'ha passat el Miqui, que és molt jove, que quan li vaig dir escoles normals va dir, què és això de la normal? És a dir, els que som grans ho sabem, però els joves no saben. L'escola normal és l'escola de mestres. Per tant, quina va ser? El punt C és el bàsic, l'escola,
quan va començar a treballar, si va començar a la Vall Fosca, com va arribar a la Vall Fosca, per què, i tot el tema, doncs, quins recursos tenia, com estava la infraestructura de l'aula, si vivia en un pis, si vivia en una família, quines metodologies tenia, etc. Podeu comptar que els recursos que tenien, ja ho podeu saber, ben poca cosa. L'altra vida social eren mestres que arribaven al setembre i marxaven per Nadal. Es quedaven tot, a més, perquè el dissabte al matí hi havia classe. Per tant, no marxaven, a més no podien. La Dolors, que estava a Brenui, la carretera estava a 5 quilòmetres, per tant havia de baixar caminant. Així que el cap de setmana amb altres mestres de la vall es feia, però clar, ella era de Sant Sadurní, ella fins a Nadal no va poder tornar a Sant Sadurní. Per tant, feien realment vida molt comunitària allí. I fins i tot interessant, els nois, quan veien que arribava la mestra, era un punt d'atracció. L'Angelina va tindre fins i tot sort perquè un d'aquests nois després va ser el seu futur marit. Però també és important aquesta vida social, això que quan mataven el porc, que emportaven sempre la matança. La Dolors vivia en una família, deia, la taula de la cuina, no havia vist mai una taula que servigués per tot. La Mercè, que era la nena, feia els deures. Allí menjàvem, allí triàvem els productes de l'hort, jugàvem a cartes. Jo mai havia jugat tant a cartes com aquell any a Brenui, perquè clar, la nit era llarga i havien de jugar a cartes. I allí menjàvem, la taula aquella era multiusos, era important. I després una mica també la idea que entenen per educació, és a dir, són persones, la Maria Dolors té 85 anys, l'Angelina 78, han estat més de 40 anys a l'educació i com molt bé ha dit la directora, doncs jo crec que hem de fer també escoltar a la gent gran. Sí, ara acabarà. És un minut. Bueno, jo ja vaig acabant. I després també els demanem una mica què opinen de l'educació avui. I donen la d'això. Doncs, nosaltres què farem? Quin serà el producte final? I això és una iniciativa. Esperem així es veig. Home, està bé que fiquen això i que no pas un timbre, És molt més agradable, home. Clar, però bueno. Ja s'acaba, em sembla. No? Sí. Vale. Al final, què tindrem? La gravació, que ja la tenim feta. La gravació no serà mai pública, la tindran elles, evidentment, i la tindrem a l'arxiu de l'Ajuntament. Sabeu que els arxius ara, cada vegada no solament hi ha papers, sinó que hi ha gravacions orals o d'imatges. I per tant, qualsevol qui vulgui fer una recerca o vulgui, doncs podrà anar a l'arxiu de l'Ajuntament, li deixaran l'ordinador, podrà escoltar i sentir l'entrevista, prendre les notes que vulgui, no se la podran portar perquè també diem és això. Hem garantitzat amb elles que això no, perquè és això, no? Ai, estic nerviosa, ara no sé què, però bueno, s'ha d'entendre. Cada entrevista dura Perdó. Ja està. Ja acabo, Dura una hora. Quin serà el producte final? Farem un petit documental de l'entrevista. Això vol dir que he de parar. Sí. Vale, ara ja. El que tindrem, un document d'uns 10-12 minuts amb les respostes de cada una d'aquestes parts i amb imatges. Elles ens han proporcionat fotos, materials que tenen, altres els han buscat, deia, utilitzava aquest llibre, si no el tenien l'hem buscat o l'hem comprat. També d'exalumnes. Aquí potser l'error és de no haver posat exalumnes, però bueno, el pressupost és el que teníem i tal. La idea és que aquest document, petits documentals,
estaran a la pàgina web de l'Ajuntament de la Torre de Cabdella i el 23 d'agost els farem públics. A les 7 de la tarda, si voleu vindre al Museu Hidroelèctric, i seran elles dues, evidentment, presentarem aquest projecte. La idea i el nostre objectiu seria poder fer moltes més gravacions. Si teníem 11 escoles a la Vall Fosca, poder fer com a mínim de cada poble una gravació d'una mestra. I sobretot, ara la urgència són les mestres dels anys 50. Perquè per edat, doncs si no anem ràpids ens passarà com l'altra vegada, se'ns anirà. I potser en futures gravacions, si l'Ajuntament ve de tornar a pagar, potser sí que posa alumnes. Jo he entrevistat alumnes que havien estat de mestres elles i això també m'ha servit quan feia conversa amb elles. Fins i tot hi havia coses que elles no se'n recordava. Feia això, no me'n recordava. Clar, per tant, no d'això. I també important, a nivell d'escola de metodologia, molt ràpidament, l'Angelina, primer anava a escoles que només tenia 4 alumnes, quan puja al meu poble amb 9 alumnes, 7 cursos diferents. Va dir, aquí he de canviar, perquè, clar, això, i fa una programació que va vindre l'inspector, li va agradar molt, li va dir, me l'has de deixar, ja te la tornaré. Diu, no me la tornaran mai més. Però, bueno, com organitzava l'aula, com tenia càrrecs, com ens feia llegir la premsa, les sortides, etc. I la Maria Dolors, també als anys 60 hi va haver un moviment molt important aquí al Pirineu de mestres que es deia el grup Isar. Hi ha un llibre publicat, però s'ha fet poca recerca, és interessant, que el que feien és trobar-se els mestres rurals perquè no es trobessin sols. Ella diu, el que a mi m'anava bé, diu que baixaven a Pobla i es trobaven mestres del Sobirà el dissabte a la tarda i el diumenge. I, bueno, de vegades parlàvem molt de pedagogia o de vegades n'era simplement de festa. Bueno, que es trobéssim acompanyats. Penseu que també són noies molt joves que els desplacen cap allà i també havien de tindre una mica. I després la Maria Dolors, a diferència de l'Angelina, quan surt de Guiró, ja no torna més a l'escola rural. La Maria Dolors pràcticament tota la seva pràctica educativa la fa a escoles rurals, després ja se'n va al Pla de Lleida i també ens va explicar, que jo crec que també seria una bona recerca i que tenim mestres encara, és com s'hi van crear les SERs, que és una voluntat dels mestres que diuen els nostres alumnes han de tindre la mateixa desigualtat que les escoles grans, han d'anar d'excursions, han d'anar a colònies, hem de tindre especialistes. Com comencen ells a agrupar-se i també per què no treballem conjuntament? Es trobaven per programar conjuntament, etc. Això que ho feien de manera voluntària, que anaven d'excursions, després això la Generalitat, diríem, s'ho va copiar i va dir hem de crear les SERs. També és interessant tot aquest procés. I ja per acabar, 2 punts. Tornem a les imatges inicials, ara ja coneixeu una mica més els 3 personatges importants d'aquesta història, que coincideixen els 3, la defensa de l'escola pública i una escola pública de qualitat. I si realment volem arribar en aquell moment, era arribar a totes les classes socials, ho hem de fer amb escola pública. Ara la inclusió és molt més que un tema social, que també però no ho farà ningú si no és l'administració pública. I això ho tenien clar els 3. De fet, els 3 sempre, l'Artur Martorell al principi no, però sempre després va estar a l'escola pública defensant, fins i tot dins del franquisme, lluitant per l'escola pública. I l'altre, per què hem de mirar la història? De vegades això ha passat. I us llegiré 2 textos d'una escriptora i d'un escriptor que els vaig trobar la setmana passada. Si això que s'ho fet la setmana passada no ho hauria pogut fer, però trobo que són molt interessants perquè serveix la història. Una és un text d'una escriptora que es diu Hannah Arendt i diu: el passat no ens traslada cap enrere, sinó que ens impulsa cap endavant i en contra del que es podria esperar en el futur, el que ens condueix cap al passat. I un altre d'un escriptor que es diu Elias Canet i diu: si cada època perdés el contacte amb les anteriors, si cada segle tallés el cordó umbilical, només podríem construir una faula sense futur. Seria l'asfíxia. Per això la importància de la història de l'educació en un país que hem estat fecund amb la història i malauradament molt, molt, molt poc coneguda. No solament a Barcelona, sinó en molts llocs del nostre país. Som l'única comunitat autònoma de l'estat espanyol que no tenim museu de l'educació. Quan tothom ens diu, com pot ser que a Catalunya no ho tingueu? Doncs això és la història. Moltes gràcies.
Això. Fem canvis. Canvi. Vale, doncs agafa el meu. Moltes gràcies, Martí, per aquesta conferència tan interessant. Seguidament donarem pas al Consorci de l'Escola Itineral de Música i Dansa del Pallars, que ens oferiran 3 peces musicals. En concret, la Júlia Agustí, la Amaya Barroso, el Gerard Bernacho i la Noa Porta, que ens interpretaran Amélie, Titanic i Beach Party. A veure si entren. Vinga. Benvingudes, benvinguts. Vosaltres. Hola, jo soc la Júlia i ara us tocaré un menú. Jo soc la Maya i la Júlia i tocarem Titanic.
Nosaltres som el Gerard i la Noa i ara tots quatre us tocarem Beach Party. Ja hem arribat al moment nuclear de la jornada, el moment per donar les gràcies i retre homenatge als docents i personal del PAS que us heu jubilat. Inspectora, sisplau, Josep Maria, sisplau, farem entrega a cada docent d'un petit detall de la fotografia i un petit obsequi. Rosa Anglada Vespín, personal PAS de l'Escola Àngel Serafí, sisplau. Dolors, agafa'm una foto. Dolors Castells Canut, de l'Institut de Tremp. Rosa Maria Espot Martí, de l'Institut Huc Roger III. Maria Isabel Ferrer Feixa, de l'Escola Ribagorçana. Dolors Ferrer Plaza, de l'Institut Pont de Suert. Dolors López Vidal, de l'Escola Mossèn Albert Vives. Jordi Massana Lluc, de l'Institut de Pont de Suert. Carmen Pomar Rodríguez, de l'Escola Garona.
Carlos Rodrigo Puello, de l'Institut de Trem. Dolors Rossell Soca, de l'Escola Montseny del Pallars, SER de l'Alt Pallars Sobirà. Conxita Concepció Sabartrés Sala, de l'Institut Joan Brudieu. I finalment, Anna Tomàs Carrera, de l'Institut de Trem. Doncs, per finalitzar l'acte, sense més, agrair a tots vosaltres la vostra presència en aquest acte i en especial als docents homenatjats. Us volem agrair els anys de servei a l'educació i formació als joves de les nostres comarques. I res, dir-vos que seguidament baixem al restaurant pedagògic, on tindrà lloc un aperitiu a peu dret per l'Escola d'Hoteleria del Pallars. Esperem que us agradi i que hagueu gaudit d'aquest acte.